Hola, bona tarda a tothom. Ja és l'hora. Comencem a... tots els que us heu connectat via Zoom i els que us connecteu via YouTube. Avui celebrem l'última sessió en línia que hem organitzat des de la Diputació. La sessió d'avui tractarà sobre les possibilitats d'aprofitar-la. El ciutadà podrà passar a ser un consumidor passiu, a generar la seva pròpia energia per l'autoconsum. Es procurarà en aquesta sessió veure quines opcions legals i viables a nivell tècnic i econòmic existeixen i procurarem doncs, aclarir els dubtes. Ens acompanya amb nosaltres l'Albert Joan, que és enginyer electrònic, enginyer industrial, té un màster en eficiència energètica, editor energètic certificat, és fundador i copropietari de l'enginyeria T2N i Watts Home Energia, empreses dedicades doncs, a l'enginyeria i a l'auditoria energètica i a les instal·lacions d'energia solar fotovoltaica i sistemes intel·ligents de gestió d'energia, respectivament. Des de l'any 2000 d'experiència, o sigui, més de 13 anys, en sap un niu de tots aquests temes, per tant, esperem això, que ens pugui doncs, explicar i aclarir tots aquests que nosaltres tenim, perquè bé, hi ha hagut un enviant i ara sembla que ha arribat un punt de que això es pot arribar a promoure a nivell d'ajuntaments, de ciutadania. Doncs endavant, Albert, quan tu vulguis. Ai, perdoneu, una cosa que volia dir. Albert, me sents? Sí, sí. Ah, una cosa que volia dir. La presentació durarà aproximadament uns 30 minuts i posteriorment anirem responent les qüestions que s'hagin plantejat via el chat del Zoom. Vale? Si ens feu un comentari o una pregunta, us demanaríem, us agrairem que escriviu el vostre correu electrònic per si alguna pregunta o qüestió ha quedat pendent de resoldre, doncs bé, doncs puguem donar resposta posteriorment a la sessió. I moltes gràcies i endavant, Albert, quan vulguis. D'acord. Hola, gràcies a tots per assistir a la conferència d'avui, emmarcada dins el global de la Setmana de l'Energia de l'any 2020. I com bé us explicava Judit, doncs avui tractarem sobre el que seria l'energia solar fotovoltaica a casa, que seria altament dit autoconsum. O sigui, al final, autoconsumir vol dir produir-te l'energia i consumir-la a casa teva de la forma més eficient possible. I a partir d'aquí veureu doncs, que l'escenari actual, fruit d'unes modificacions de llei de fa cosa de 2 anys, diguéssim que ha beneficiat moltíssim aquestes instal·lacions, aquest tipus d'instal·lacions, de fet, han proliferat moltíssim en els últims anys i és probable que proliferin i augmentin moltíssim el número de cara als pròxims 4 o 5 anys. De fet, hi ha una dita molt fàcil que dir qui té un talbat té un tresor en aquest país, de manera que si tenim un talbat, aprofitem-lo, perquè no en traiem cap ús. I només el fet de poder autogenerar la nostra energia i poder-la consumir a casa i no dependre doncs, tant d'elements externs o dependre igualment, però en bona mesura doncs, dona una sensació molt agradable a qui ho té i també doncs, al final ajuda a estalviar la factura de la llum. Va, a partir d'aquí explicarem una miqueta 4 aspectes inicials, sobretot bàsics, enfocats al públic en general. Llavors, si algú té productes més concretes, més tècniques, que no puguin quedar resoltes en aquest present seminari, doncs que es posi en contacte a través de la Diputació i se li resoldran els dubtes que pugui tenir. D'acord? Bé, doncs a partir d'aquí, diguéssim que no hi ha res més que pensar doncs, que a vegades portem anys no, amb el sol sobre el cap i moltes vegades només hi pensem amb ell quan ens agrada prendre el sol a la terrassa o anar a la platja o ens queixem d'ell quan fa calor, però que sapigueu que hi ha uns aparells no, que no pesen gaire, que es poden posar de moltes maneres, que poden estar 25 o 30 anys allà que els doni el sol i que la seva única funció serà generar energia, no? De manera que el que han trigat fòssils i fòssils a fer energia sota terra durant milions d'anys, potser en poc temps podran deixar de dependre d'ells o dependre d'ells a mínim possible i poder fer servir el sol a partir d'elements construïts a partir de silici i sorra i petits elements de material elèctric, com poden ser els plaques fotovoltaiques, no? Que és el que diria aquesta diapositiva, no? O sigui, dos senyors mirant a veure. Dic, segur que aquí podem anar acabant i anar trobant més coses.
i tenen un sol de justícia a sobre, no? Com podríem ser aquí també, que durant anys doncs, han tingut molt de sol, que no han sabut aprofitar, quan altres països europeus, doncs, amb la meitat de les dades de radiació que aquí, de radiació solar, doncs, han d'estar capaços de triplicar-nos o quadriplicar-nos en potència fotovoltaica instal·lada. Bé, una vegada fet aquesta lleugera introducció, procediríem a el que seria res. Com ho tinc explicat? Com ho hem planificat des de la Diputació, des del CIUMA? Doncs farem una explicació bastant llarga, bueno, dintre de mitja hora, de què és l'autoconsum, com funciona, sobretot resoldre dubtes bàsics, val? Preguntes bàsiques que ens poden tenir i llavors explicarem resultats. Us explicaré casos, exemples. Òbviament, podríem haver fet aquesta jornada des de casa d'algú que tingui una instal·lació de mostra, us podria instal·lar, ensenyar instal·lacions en funcionament. El tema és que també tenim un marc que està regulat per la Llei Orgànica de Protecció de Dades i s'ha d'entendre doncs, que no podem ensenyar-vos instal·lacions en funcionament perquè bàsicament són a casa els nostres clients i no ens agrada doncs, que ens entren a casa, doncs hem de respectar també la seva intimitat. Val? Però una mica del tema d'ajudes, del tema de tràmits i potser no tot es queda amb les plaques solars, sabeu? Hi ha moltes coses que avui en dia estan al mercat que no sempre opció solar que podem veure a internet o en persones que ens vinguin a casa a oferir els productes o diguéssim, adquisicions o xerrades que es facin a nivell grupal, sinó que a vegades, si ens mirem al detall i de forma individual cada proposta, es podrien buscar instal·lacions més optimitzades i també més intel·ligents per cada client que estigui plantejat, doncs, estigui plantejant posar plaques solars a casa o que s'ho plantegi en un futur. Val? A partir d'aquí, posem un exemple claríssim. Què és l'energia solar fotovoltaica a casa? Doncs tan fàcil com tenim unes plaques fotovoltaiques a la coberta de casa nostra, com serien aquestes que tenim aquí. Primer és que ens sobta, no? Ostres, és que miren cap als dos costats. No miren cap a un costat i prou. Una instal·lació fotovoltaica per poder funcionar necessita, òbviament, plaques solars i aquestes plaques solars us ha de rebre la llum del sol. La llum del sol la rebem tant al matí com a la tarda com al migdia. Òbviament, una placa solar, com més ben orientada i inclinada estigui, més bé funcionarà. Ara bé, no hem de fugir de posar les plaques venen cap a est o cap a oest. No vol dir que no funcionin. Vol dir que funcionaran potser menys al final d'any. Potser un 20% menys quan les plaques ben orientades, ben inclinades, que seria mirant al sud i inclinades 30 graus. Però a vegades tenim topalls urbanístics o estètics, com podeu veure aquesta casa, si haguéssim posat les plaques aixecades i mirant al sud, potser el mateix propietari ens hagués dit jo no vull això, o els mateixos veïns ens haguessin dit ostres, això queda molt lleig. El preu que estan avui en dia les plaques solars, ja us dic jo que compensa posar-ne 4 més, que no pas posar-nos a fer estructures aixecades i voluminoses per sobre les teulades. No compensa. No compensa. I això ho explicava a molts clients i la gent ho veu. Perquè el preu que han baixat les plaques, perquè en cosa de 10 anys el seu preu ha baixat un 80%, podem posar més plaques seguint orientacions i inclinacions que no serien les totalment millors per generar el màxim d'energia, però és que ja veureu que amb orientacions sud, amb orientacions est i amb orientacions est, hem fet instal·lacions que donen un rendiment boníssim. A més, penseu una coseta, que la gent a vegades està a casa als matins i a les vespres, als matins i a les tardes. Llavors, posant les plaques mirant a oest, encara que ens sobti, veure, perquè, oh, mireu, aquella em posa les plaques ben cap a una altra banda. És que potser aquella gent és més a casa a la tarda que durant el migdia. I potser m'interessa més que les plaques rendeixin a la tarda que no pas al migdia. Bé, solucionat a vegades aquesta petita no incongruència que es pot veure, que podem veure nosaltres, que podem veure aquesta casa que té plaques a est, a oest, aquesta cap a est, aquesta d'aquí cap a oest, diguéssim que aquestes plaques es col·loquen a la teulada, com podeu veure aquí, i baixen uns fios molt prims fins a un aparell que és l'inversor. L'inversor el podeu veure aquí col·locat, podeu veure aquesta persona que està manipulant el quadre elèctric, veiem l'inversor aquí instal·lat, que és com aquest aparell que tinc aquí darrere, el veieu? O com el que tinc en aquest panell que teniu aquí a la dreta col·locat. Seria aquell aparell d'aquí dalt. Aquest aparell inversor és un aparell petitó, té unes mides, com podeu veure, molt reduïdes, molt compactades, i té un pes reduït al voltant d'uns 10 quilos, 12 quilos, depèn de la marca. Ara ja es fan que no fan soroll, que no tenen ventiladors, sense pantalla.
té aquest aparell, que això està a mig instal·lar, aquesta foto està a mig instal·lar, surten uns cables elèctrics que passen per un quadre de proteccions, sempre ho posarem, es posarà sempre quan en el quadre de la casa no hi hagi espai, i per aquesta canalització d'aquí ens connectem en el quadre elèctric de la vivenda. Són instal·lacions molt simples, molt senzilles de realitzar, sempre per un instal·lador especialitzat i que estigui certificat. D'acord? De manera que els components bàsics que podem veure en una instal·lació solar fotovoltaica a casa, repetim, tenim els paques solars, uns cables elèctrics que ens baixen fins a l'inversor, passem per unes proteccions elèctriques i ens connectem al quadre elèctric. Aquesta és una instal·lació molt compacta feta en una casa on no hi havia més espai. Al final estem movent cables elèctrics. Es poden allargar més o menys. Aquest inversor, per exemple, pot anar col·locat al graig de casa, on faci menys nosa. I llavors únicament ha de tirar un cable elèctric fins al quadre, un cable elèctric fins al quadre elèctric de casa nostra. Com seria aquesta imatge que veiem aquí al costat? El productor té unes plaques solars, al qual llavors tenim el nostre comptador a casa, que tots tenim un comptador elèctric d'aquests bancs, que són bidireccionals, els quals llavors ens permeten entendre's amb la companyia elèctrica. De manera que podem veure una instal·lació molt simple, realitzada doncs, de forma molt ràpida, en un període de 2 a 3 dies, en un habitatge unifamiliar, d'una família de 4 membres, de, com podeu veure, un grup de cases unifamiliars, però aparellades, en un poble de la comarca del Gironès. A partir d'aquí, se'ns plantegen diversos excedents. Nosaltres tenim l'autoconsum. L'autoconsum pot ser individual o pot ser compartit. Plantejant-nos el cas d'un autoconsum individual, que seria el cas d'una casa unifamiliar, aïllada o aparellada. Tenim les plaques solars fotovoltaiques, que tenia aquest dibuix d'aquí, passen per l'inversor, que és l'aparell que us he ensenyat ara, i ens connectem al quadre elèctric de l'habitatge. Per altra banda, jo tinc la meva companyia elèctrica, el meu comptador, i em conviu en el mateix moment, sempre sense incidències, l'energia solar fotovoltaica amb energia adquirida de la xarxa. No hi ha cap incidència. Els dos fons d'energia conviuen sempre sense problemes. Sempre la nostra casa consumirà l'energia que vingui de les plaques solars abans que l'energia que vingui de la companyia elèctrica. És així de senzill. És com si nosaltres agaféssim una manguera amb aigua i ens enxuféssim a la xarxa d'aigua de casa nostra. Primer gastaríem l'aigua que ens ve de la manguera abans de l'aigua que ens ve de la companyia d'aigües. Aquesta energia que jo genero es pot generar sense excedents o amb excedents. Què vol dir? Únicament aquella energia que nosaltres generem que en algun moment del dia no som capaços d'aprofitar, ara, des de fa cosa d'un any i mig, per nou marc regulatiu que tenim, pot ser enviada a la xarxa elèctrica i descomptada a la nostra factura a un preu inferior al que estem comprant. D'acord? De manera que l'autoconsum individual, o sigui, la generació d'energia solar fotovoltaica a casa nostra de forma individual, o sigui, només per nosaltres, pot ser catalogada únicament genero aquella energia que gasto, o genero aquella energia que gasto i, a més a més, el que no gasto ho envia a la xarxa. El 99,9% dels nostres clients i de tots els clients que tenen fotovoltaica instal·lada tendeixen a l'opció d'autoconsum amb excedents. És a dir, la meva instal·lació genera energia, aprofito tota aquella que genero al mateix moment i, si en algun moment genero més energia que no l'estic aprofitant, l'envio a la xarxa i, després d'un procés de validació i verificació amb la companyia elèctrica que pot anar d'unes quantes setmanes o uns quants mesos, depèn una mica de la comercialitzadora o la distribuïdora que tinguis, en les factures elèctriques et veu energia descomptada. L'autoconsum individual pot ser fet o realitzat en habitatges unifamiliars o, per què no, també en un bloc d'habitatges per un veí. En aquest cas, si tenim una casa, com el que podem veure aquí a l'imatge de l'esquerra, un habitatge unifamiliar que es planteja una instal·lació d'autoconsum individual, a partir d'aquí, a partir d'un consum, d'una anàlisi del consum anual, es fa una proposta lògica. És a dir, si gastes, per exemple, 10, no posaràs unes plaques solars que generaran 20. Posaràs unes plaques solars que generaran 70, ai, perdó, 7, 8, 6. És a dir, sempre aniràs a buscar un estalvi anual amb sense bateries del voltant del 50 o 60% del teu consum. En alguns casos, hi ha clients que, a partir de la generació amb autoconsum més la compensació econòmica a la factura, arriben estalvis en la factura del 70%. I llavors hi ha usuaris que disposen de bateries que s'encarreguen d'emmagatzemar aquella energia sobrant, o sigui, bateries que guarden tota aquella energia que tu no utilitzes, i poden arribar a estalvis o autosuficiències, més ben dit,
del 80 al 95% anuals. En el cas que ens trobem una persona doncs, que vol posar-se en fotovoltaica, que viu en un bloc d'habitatges, com podria ser aquesta imatge de la foto, que això és un àtic de bloc de pisos, també es pot posar fotovoltaica per autoconsum individual. El que recomanem és que hi hagi un acord ratificat amb la comunitat de propietaris i vinculat al percentatge d'ocupació d'aquest bloc de pisos amb el total de la comunitat. Tots els veïns han d'estar d'acord i tenen un mes per dir que ho volen ratificar o no. Val? O sigui, instal·lacions per ús individual en blocs d'habitatges també se'n poden fer. D'acord? Però ha d'estar molt ben pactat amb les comunitats de propietaris pertinents. A partir d'aquí, neix un altre escenari amb l'energia solar fotovoltaica, que és l'autoconsum compartit. Què vol dir l'autoconsum compartit? Doncs el seu propi nom, el seu mateix nom ho diu. Generar autoconsum, generar energia de forma compartida amb altres usuaris. Per exemple, a través d'una xarxa externa. Imagineu-vos que tenim, per exemple, com el pla pilot que està generant la Diputació de Girona, un pavelló municipal en el qual podem posar plaques solars fotovoltaiques, passen pel seu inversor per un comptador i injectem l'energia en aquell edifici. Aquest edifici està connectat a la xarxa elèctrica amb el seu comptador. I, paral·lelament, jo tinc veïns, no? Tinc pisos, puc tenir un altre edifici municipal, etc. Doncs aquests veïns estan connectats a la xarxa elèctrica amb el seu comptador. Però és que, a més, es pot fer l'autoconsum compartit, que és dir, escolta, jo la fotovoltaica que genero pel meu edifici, doncs, entre tots, la fem més grossa, en posem més plaques, i ens repartim per uns percentatges aquesta energia que jo genero en el meu edifici central cap als altres edificis. Hem de tirar cables nous? No. Val? Tot va a través de la xarxa elèctrica, aquesta que podeu veure en vermell, o en lila, que seria la que es connecta als edificis normals. Però com que posem aquest comptador, doncs directament l'energia solar que passaria per aquí, vull dir que, escolta, aquest comptador d'aquí, que és la de la fotovoltaica, doncs un percentatge se'n va cap a la casa 1 i cap a la casa 2. Seria l'autoconsum compartit. Val? Aquest autoconsum compartit amb edificis externs està limitat, un tema físic, a 500 metres d'edificis que estiguin connectats amb baixa tensió i en el mateix centre de transformació i no permet la gestió d'excedents. Aquest seria el cas una mica més complex de l'autoconsum compartit. Un cas més senzill, diguéssim, tècnicament, una altra cosa és que sigui més fàcil de revisar, és l'autoconsum compartit amb la xarxa interna. És molt fàcil. Imagineu-vos un bloc de pisos. Un bloc de pisos com el que tenim a l'imatge, uns quants veïns es posen d'acord, o tots, i mira, és que som 10 veïns i voldríem posar plaques fotovoltaiques a la teulada del nostre edifici. Doncs posem les plaques solars, s'ocupa una totalitat de la superfície d'acord amb la comunitat de propietaris, aquestes plaques solars es posarien al bloc de pisos de l'edifici, connectem un inversor, perquè l'inversor al final el que fa és les plaques solars generen corrent continu, l'inversor genera corrent alterna i s'ha de sincronitzar amb la xarxa elèctrica, i posem un comptador. Aquesta energia l'injecto en el comptador general, en l'entrada general del bloc de pisos, i llavors a cada pis li correspon un percentatge de l'energia generada per la fotovoltaica. Sí? O sigui, al final tu poses unes plaques solars a la teulada del teu edifici i poses un comptador i dius que aquest comptador, doncs, de l'energia que genera, un percentatge s'ha de restar cada hora del comptador, per exemple, del segon, del primer pis, dels baixos, etc. Segons un percentatge. I aquest percentatge, que es pot canviar cada any, es pot posar d'acord amb diversos factors. Per exemple, si són dos veïns que s'han posat d'acord i un ha pagat 5 i l'altre ha pagat 5, doncs el percentatge seria el 50% si el pressupost ha estat 10. Si el pressupost fos 10 i aquest veí hagués pagat 6 i aquest hagués pagat 4, doncs aquest percentatge seu seria un 60% i l'altre seria un 40%. Es pot ser en base a la potència, en base a l'ocupació, però normalment el lògic és que es faci en base a el que ha pagat cada veí i cada veí ho pagarà d'acord amb els criteris que es posin ells d'acord. Aquest tipus d'autoconsum genera moltes expectatives. Per què? Doncs perquè diguéssim que tots els blocs de pisos també es podien posar autoconsum i compartir-ho de forma correcta amb els seus veïns. Ara bé, també a vegades en comunitats de propietaris és més complexa gestionar, depèn de quins temes. Sistemes d'instal·lació. Doncs quan tenim cobertes de teula, doncs es fan estructures complementàries, com podeu veure a la imatge. A l'esquerra, un cop estan instal·lades,
o a la dreta en procés d'instal·lació. Sempre posant aquells sistemes que minimitzin el nombre de perforacions i ens garanteixin sempre una impermeabilització correcta de les teules, perquè al final en tot edifici impermeabilitzant són les teules i així hem d'evitar tenir possibles filtracions o goteres en els anys posteriors. Sempre assegurant sistemes de seguretat quan s'instal·la i en molts casos en cobertes de teula es precisa elements auxiliars com poden ser grues o elevadors per pujar correctament les plaques perquè els operaris treballin de forma segura. Quan tenim cobertes planes que no cau perforació, es parteixen dels sistemes que se'n diu autollestrats, que vol dir que ells mateixos fan el pes i eviten doncs, que les plaques surtin volant i que quedin fixades. Com podria ser la imatge de l'esquerra, que ja estan col·locades, veieu? Són els blocs de formigó amb inclinació a les plaques a sobre, o les imatges de la dreta, que són en procés d'instal·lació. Val? És important que sapigueu que aquests sistemes són pesats, val? Perquè ells mateixos han de garantir que les plaques no surtin volant amb bovent. I aquests blocs no es poden pujar a mà. Aquests, com podeu veure aquí, pesen 60 o 70 quilos cadascun i aquests 40 quilos. Llavors tenim altres tipus de cobertes. Tenim cobertes de xapa, tenim cobertes de fusta. Heu de pensar doncs, que avui en dia ja fa molts anys que el sector existeix i que existeixen sistemes de fixació i d'instal·lació per qualsevol tipus de coberta i que cada vegada es tendeix més a reduir el nombre de perforacions i d'aquesta manera, diguéssim, a reduir l'afectació o que serien possibles goteres o filtracions. I per últim, es poden quedar altres tipus de sistemes, com podria ser sistemes en superfície, és a dir, a terra, o, inclús, per què no, pèrgoles. Aprofitar doncs, espais en jardins, o en patis, o en porxos, i en comptes de fer una pèrgola de fusta, per què no fer una pèrgola solar, i podem anar, per exemple, a plaques de tecnologia bifacial, o no, o semitransparents, els quals ens permeten una part de poder filtrar la llum que tenim a fora. Sempre la gent té preguntes. És lògic. Primer de tot, és legal l'autoconsum? És legal. Val? Si no, no s'hi dedicaria a tanta gent com s'hi dedica. La gent pregunta si s'han de pagar impostos. Abans hi havia una normativa de l'any 2015, que va estar vigent quasi fins al 2018, en la qual hi havia anomenat, mal anomenat impost al sol, que deia que tothom es posés fotovoltaica i havia de pagar per cada energia que generés. O sigui, com si tu posessis tomates al teu hort i si tinguessis un quilo de tomates, doncs haguessis de pagar un cànon per aquell quilo de tomates. Això ja no. L'únic impost que hi ha associat a les fotovoltaiques és, quan es demani la llicència d'obres, doncs l'impost associat a la llicència d'obres, que tot i així hi ha molts municipis que tenen exempcions. Què passa si se'n va a la llum? Si se'n va a la llum, la fotovoltaica es para. Val? Hi ha petits sistemes de backup, o sigui, de reserva d'energia, en base a bateries. Però per llei, la fotovoltaica, si se'n va a la llum, es para. La gent diu, ostres, tinc plaques solars i no tinc llum. Però és que potser la llum se t'han anat per una avaria, o la llum se t'han anat perquè la companyia elèctrica està fent uns treballs i necessita que no hi hagi llum. Si la companyia elèctrica fa uns treballs i tu poses a generar energia, potser pots enrampar el senyor de la companyia elèctrica que està treballant. Val? La gent diu, bueno, i quantes plaques solars necessito? A veure, les plaques fotovoltaiques tenen dues mides estandarditzades avui en dia. Hi ha les plaques solars d'una mida estandarditzada al voltant de 1,65 m, 1,70 m d'alçada per metro d'ample, de potències estandarditzades de 300 a 340 watts, i pensa que una placa, o sigui, 1,65 m per metro, ben orientada, ben inclinada, o sigui, cap al sud i amb una inclinació de 20 a 30 graus, ens pot generar 432 kWh anual. Un habitatge mitjà sol gastar al voltant d'uns 400 kWh mensuals, de manera que podríem dir que amb 12 plaques tu podries generar tota l'energia que gastes a final d'any. Però, ull, que aquesta energia la generes de dies, no la generes de nits. Va, i l'energia que tu gastes tant és de dies com de nits. I aquestes 12 plaques, quan em costarien? Et podrien costar amb un cost aproximat de 5.000 a 6.000 euros. Impostos no inclosos, és a dir, IVA no inclòs. Val? Ja poden estalviar doncs, al voltant de 600 a 700 euros a l'any. Depèn una mica també de la confluència de la generació de l'energia respecte al teu ús que en fas. Perquè sí, generes molta energia de dies, però no gastes res de dia, no tindràs aquest estalvi de 600 euros a l'any, potser tindràs un estalvi de 300 euros. Val? Normalment, els períodes d'amortització d'aquestes instal·lacions es mouen de 7 a 9 anys. Per exemple, ostres, és un període d'amortització molt llarg. Home, no és immediat. Es reconeix que no és immediat. Ara bé,
estem parlant d'instal·lacions que, si te'ls mires bé quan els adquireixes, molts fabricants et garantitzen les plaques solars fotovoltaiques mínim per 12 anys de producte, molts fabricants per 15 i bastants fabricants per 20 o 25. I llavors, els equips electrònics, que són els inversors, és el que s'ha de mirar més en detall. Hi ha fabricants que t'ho garantitzen per 2 anys, n'hi ha que per 5, n'hi ha que per 7 i n'hi ha que per 12. D'acord? O sigui que, bé, estem parlant de períodes d'amortització llargs, però tenim vides útils de les instal·lacions, sobretot que són les plaques, de més de 25 anys. Un exemple. Aquí tenim aquesta casa, una casa una mica gran, 100% elèctrica. Què volem dir 100% elèctrica? Doncs que tot ho fa amb electricitat, la calefacció ho fa amb màquina aerotèrmia, tota la cuina és elèctrica. Tenen contractats 6,9 kW i tenen 7 kW de plaques instal·lades. Ull, tenim més potència fotovoltaica instal·lada que potència contractada. Això es permet i és legal. Van posar, aquests clients van instal·lar-se, aquests senyors van instal·lar-se, 22 plaques de 320 watts fa cosa d'un any. Com podeu veure, les plaques estan posades aquí a la teulada i aquí podeu veure el procés d'instal·lació. Mireu, aquests senyors tenen una aplicació de mòbil en la qual, que podeu veure a la dreta, cada dia veuen el consum que han tingut a la nit, en color vermell, i aquí es pot veure com de cop i volta comença a pujar aquesta corba, que puja, puja, puja fins al migdia i baixa, baixa, baixa a partir de la tarda. Què és això? Això és la producció solar de les seves plaques solars. I això que ens queda aquí sota en blau és el consum de la casa que queda cobert per les plaques solars. De manera que, si per exemple, mirem aquí a la dreta, posa, mireu, el consum d'avui ha estat 34 kW. La meva producció ha estat de 39. De manera que aquest senyor s'ha estalviat avui un 75% de llum del seu consum i un 25%, que és el que és en vermell, ho ha hagut de comprar a la companyia. Per què? Doncs perquè a la nit les plaques no les generen i té algun punt al vespre, per exemple, es dutxen, sopen, que les plaques ja no van tant. Això seria respecte al comptador i respecte a les plaques. Diguéssim que les plaques avui, dels 39 kWh que havien generat, ell n'ha aprofitat un 66% i el 34% restant l'han enviat a fora. Què es veu aquí? Quan aquests senyors reben la factura, poden veure el consum que han tingut a final de mes, això és per dia, això és per mes, i també veuen el que el comptador ha comptat cap en fora, que seria aquest color verd que veiem aquí, que és el 34% que no han pogut aprofitar. Això ho veuen a la pàgina de davant de la factura. Quan van a la pàgina de darrere de la factura, diuen, ostres, mira, m'han cobrat 25 euros del terme de potència. Com bé diu allà al principi, he consumit 148 kWh a aquest preu. Però, mira, els 504 kWh que he enviat a fora, que correspon a aquest 34% de cada dia, més o menys, me la descompten a 5 cèntims, que és el que se diu compensació econòmica per excedents. I a partir d'aquí veiem que aquests senyors paguen uns 33 euros al mes, que si fa no fa és com dir que només paguen el terme de potència. Ara bé, què passa? Com podeu veure, ell mira al final la factura i diu, va bé, 25 euros per potència contractada, 19 per energia consumida, menys 19 per energia consumida. Ep, aquí en dèiem menys 25. Sí, però mai la companyia serà negatiu el còmput de l'energia. Com a molt serà zero. O sigui que aquests 6 euros que hi ha, aquest senyor els ha perdut. És important, sobretot, dimensionar molt bé les instal·lacions i que en aquest cas, aquests 6 euros doncs no passin més de 2 o 3 vegades a l'any, excepte en aquell mes que potser hi ha molta radiació. Val? La gent pregunta sobre les bateries. Les bateries són elements, com podeu veure, que s'encarreguen d'emmagatzemar aquell sobrant d'energia que no aprofitem. Avui en dia han evolucionat molt i ocupen molt poc espai. Són de tecnologies d'ions de liti, com els que fan servir els cotxes elèctrics, i podeu veure diferents exemples. Una bateria sola, una bateria tot integrat, o una bateria també integrada, com podeu veure, poden cabre quasi en qualsevol espai. Aquí podeu veure un exemple d'un senyor, d'una família, doncs que tenen a nivell, diguéssim, a diari, un autoconsum del 88% i un aprofitament del 94%. I quan arriben a final d'any, podem veure que a final d'any ells han estalviat quasi més d'un 75% de la factura de la llum
i que han aprofitat el 99% de l'energia que la fotovoltaica us ha generat. Això seria el cas d'un exemple amb bateria. Un altre exemple amb bateria podria ser aquesta casa, en la qual doncs, tenen contractats 3,3 kW, 4 kW de fotovoltaica, i està instal·lat des de l'any 2017, amb 14 panells de 300 watts i una acumulació de 10 kWh. Aquí podeu veure, per exemple, un dia, el 10 de juliol, doncs que en cap moment no hi ha consum vermell, de manera que no han estirat gens de la xarxa. I com podeu veure el gràfic de la dreta, es pot veure que els mesos de menys radiació hi ha més consum vermell, vol dir que estirem més de la xarxa, i els mesos de major radiació solar, el consum vermell és molt petit. Important. Ajudes i subvencions hi ha? A veure, avui en dia el que hem de buscar són aquelles ajudes indirectes. Hi ha ajuntaments que tenen dintre les seves ordenances fiscals bonificacions en l'ICIO. L'ICIO és l'impost de construccions i obres. Normalment s'aplica sobre un 3 o un 4% del pressupost a tratar-se d'una obra menor. Doncs hi ha molts ajuntaments que tenen bonificació en l'ICIO o senzillament no demanen impostos per o taxes per a llicència d'obres o per a la tramitació d'obres d'aquest tipus d'instal·lacions. Això és important que vosaltres us consulteu amb el vostre propi municipi, tot i que a l'ICAEN hi ha un enllaç on es pot compartir i aquesta informació està, tot i que a vegades no està actualitzada perquè és una cosa molt dinàmica i molt canviant. Hi ha ajuntaments que ofereixen bonificacions en l'impost de béns immobles. Per exemple, bonificacions del 10, del 15, del 25 o del 50% durant uns anys, en funció d'uns aspectes concrets de l'instal·lació fotovoltaica que tinguis, d'acord, per exemple, o una potència o un estalvi anual. A vegades també hi ha subvencions per bateries. La Generalitat té una línia de finançament o de subvenció per a la gent que es vulgui posar bateries a casa seu. I també existeixen finançament de projectes europeus o subvencions relatives a millora d'eficiència energètica que moltes vegades es poden tramitar o canalitzar a partir de difusions que realitzen entitats com, per exemple, la Diputació o els Consells Comarcals. Important, els tràmits. Nosaltres tenim tres tràmits aquí que s'han de fer. I per sort són molt senzills en comparació fa 3 anys. Primer de tot, quan fem instal·lacions domèstiques en sòl urbà, és important que la instal·lació sigui feta per un instal·lador autoritzat, categoria especialista. Va, perquè és el que us haurà de firmar els papers. Val? A partir d'aquí, la simplificació administrativa s'ha reduït moltíssim. Hi ha un primer punt, que es demanava llicència d'obres o autorització a l'Ajuntament. Cada ajuntament té una mica el seu procediment i ens pot demanar una llicència d'obres o un autoritzat o un assabentat. A partir d'aquí també apareix la Generalitat, la qual és la que s'encarrega de registrar i legalitzar tots els expedients d'aquestes instal·lacions. I per últim, ens ofereix la comercialitzadora que un cop la instal·lació ha estat executada i legalitzada, ens ofereix la possibilitat de tenir un nou contracte on se'ns ofereixi l'opció de compensar els excedents. Tot i que entre que la instal·lació es posa en marxa i ens arriba aquesta opció, pot haver-hi un decalatge de temps d'unes setmanes o uns quants mesos. És important que si mai esteu interessats en adquirir una instal·lació solar fotovoltaica, l'empresa o la persona que us ofereixi aquesta instal·lació també us ofereixi aquestes tramitacions. I per últim, pensem, i si anem una mica més enllà? Per exemple, ens posem unes plaques solars a la fotovoltaica a les teulades. Nosaltres veiem que molta gent que es posa plaques solars a casa seva té una altra mentalitat o va adquirint una nova conscienciació. Per exemple, ens poden oferir aspectes com és que estem mirant un cotxe elèctric, és que m'agradaria potser treure la caldera i posar un sistema elèctric per generar l'aigua d'una forma més eficient. O, per exemple, també dius, ostres, és que a vegades l'instal·lació funciona, a vegades l'instal·lació no funciona i no sabem què és. O, doncs potser estaria bé posar un sistema que de sèrie ja ve, que tu puguis saber cada panell que està fent. Perquè potser la gent no ho sap, però a vegades les plaques, posem 10 en una teulada i baixem amb un positiu i un negatiu fins a baix, on hi ha l'inversor, que és aquell aparell elèctric que s'encarrega de fer la transformació. Si una placa solar deixa de funcionar, si estan totes seriades, deixen de funcionar totes. De manera que si tenim un petit sistema que ens permeti saber la generació d'energia que pot fer cada panell de forma independent d'una cosa que tenim a la teulada que durarà 25 anys.
potser és interessant valorar-ho, perquè si mai se'ns espatlla l'instal·lació, podem saber quina placa és. I diu, ep, que és aquella. I s'estalvies molts de diners de la possible empresa que pugui venir a reparar-te o a buscar l'error de l'instal·lació, no? A vegades hi ha fabricants d'equips que ens poden vincular, per exemple, la càrrega del cotxe elèctric amb les plaques solars, de manera que com més energia de sol tinguem, més ràpid ens carrega el cotxe. O més ràpid ens fa l'aigua calenta, o més ràpid ens fa la calefacció, o si en algun moment detecta doncs, que tenim molta producció solar que no fem servir, doncs que ens engegui alguns equips. També, en el futur, les xarxes elèctriques seran encara més intel·ligents que les que tenim ara. De manera que serà bo que els equips fotovoltaics que tenim a casa nostra parlin amb la companyia elèctrica. I no ens ha de fer por això, eh? Al revés. És perquè la companyia elèctrica sàpiga el que està generant i pugui admetre-ho tot. Perquè ara potser anem a una casa, anem a un barri i ens trobem una casa amb plaques solars. Però què passarà quan anem a un barri de 100 cases i ens trobem que 50 cases tenen plaques solars? Quan es poden generar totes al migdia i la gent potser no sigui a casa, sinó que estigui a la feina. Tot això hem de buscar sistemes que ja estiguin pensats per a totes aquestes històries que poden anar sortint. Val? O sigui que a vegades no sempre és l'opció més senzilla o més econòmica, sinó que s'ha de tenir molta conscienciació i mirar, sempre comparar 2 o 3 pressupostos abans de fer el pas cap a un sistema al final d'estalvi, que en comptes de posar els diners al banc o en un fons d'inversió o en un pla d'estalvis, doncs tots els posem a la coberta de casa. Val? Per fer nosaltres l'energia i tenir l'energia doncs, un 20, un 30, un 40 o un 50% més econòmica els pròxims 25 anys. En principi, aquí acabaria la presentació, diguéssim, l'exposició. Hem intentat ajustar-nos al temps perquè també a vegades doncs, seminaris online doncs, es pot fer una mica farragós i en principi espero que la qualitat de l'àudio, que la qualitat del vídeo hagi estat correcta i si algun dels assistents doncs, tingués algun dubte o alguna qüestió, doncs ara podem aprofitar per resoldre-les. No ha de fer vergonya, eh? Albert, de moment veig que no hi ha Val. Cap pregunta. Sí que un ponent diu que bueno, molt superinteressant, molt ben explicat. Una cosa, Albert, allò que deies dels 6 euros quan estaves parlant sí. de la factura, no m'ha acabat sí. de quedar clar, si ho Val. Pots repetir. Sí, i tant. Això seria cap aquí. Aquí, no? Sí. Sí, Albert, sí. Gràcies. Va bé, mira. Aquest usuari, diguéssim que és aquest habitatge, no? Tenen 7 kW instal·lats, 22 panells de 320 watts. Un dia normal generen 39 kW hora i ells en gasten 34. Val? De manera que han generat doncs, un, podem dir, 7% més de l'energia que haurien de fer servir. Com que han generat 39 en comptes de 34, diguéssim que d'aquests 39 que han generat, n'han aprofitat 26, que seria l'autoconsum, que és el que queda aquí en blau. Val? I el 66% és el que han pogut aprofitar directe, que està en blau, i el 34% l'han enviat a fora. Llavors, a final de mes, tot aquest que han enviat a fora, el comptador, com que és bidireccional, ens el suma. De manera que aquest habitatge, a final de mes, ha enviat a fora 505 kWh. Aquests 505 kWh surten aquí a la factura, però el preu de compensació que són 25 euros, 25 amb 63. Llavors, a nosaltres, quan tenim una fotovoltaica instal·lada, la companyia elèctrica, com a molt, et compensa que et quedi a zero la proporció entre el consumit i l'excedent. De manera que si el consumit puja 19 amb 63, perquè com a molt ha consumit 148 kWh aquest preu, com a molt la companyia elèctrica per l'excedent li compensarà els 19,63 i no els 25 euros. Perquè la llei ho estipula així. O sigui, mai la quota d'excedents en autoconsum pot superar la quota d'energia que al final has acabat estirant de la xarxa perquè no has pogut autoconsumir-la en hores de sol. De manera que aquest valor, que hauria de ser 25,
per a llei no pot superar els 19. Això es fa per evitar instal·lar instal·lacions massa grans o sobredimensionades i evitar que la gent pugui fer negoci amb la venda d'energia, perquè no està pensat per vendre energia, sinó per compensar l'energia que estàs autogenerant i que no pots fer servir al mateix moment. Val, en diré pregunta o cosa... Digues. Ah, sí, anava a dir-te que hi ha una pregunta del Didac Palma, sí. Que, bueno, ja ho veus, eh? Sí. A veure, les bateries depèn. Normalment has de comptar el doble. O sigui, les bateries poden costar al voltant d'uns 6.000 o 7.000 euros addicionals. Hi ha fabricants que estan fent bateries a partir de bateries reutilitzades del vehicle elèctric, que poden tenir un cost inferior, però has de comptar un doble preu. Llavors, quan es pot amortitzar? Mira, normalment els sistemes fotovoltaics sense bateries es poden amortitzar, també depèn una mica de l'ús que faci respecte a la generació, es poden amortitzar en uns períodes de 7 o 9 anys. A instal·lar bateries, podem parlar de períodes d'amortització de 12 o 14 anys. Llavors, quina vida útil pot tenir el sistema sencer? Mira, de plaques solars, jo vaig començar el 2007 i les veig, encara funcionen totes. Les que he anat veient, alguna, molt poques, s'han acabat trencant, però per temes més de mal ús o mal manteniment, que no pas per estar exposades al sol. De manera que els fabricants que garantitzen vides útils de 25, si vols un fabricant que faci més de 20 anys que està al mercat, pots estar tranquil que pot durar 25 anys o més. Si estan durant encara les de fa 13 anys, que elèctricament i eficientment no se semblen en res el que s'està posant ara, si aquests estan durant sense problemes, els que es munten ara poden durar 25 anys sense problemes. Les bateries, hi ha fabricants que te'ls garantitzen per cicles. Cicles de descàrrega, que sol ser entre 6.000 i 10.000 cicles. De manera que si comptes un cicle de descàrrega per dia, l'any té 365 dies i tens 6.000 cicles, pots arribar a vides útils de les bateries de 15 anys sense problemes. Si vols un fabricant de 10.000 cicles, encara pots anar més lluny. Va, llavors, ja, Albert, hi ha una altra pregunta de la Sí, que... sí, els veig. Sí. Tema subvencions. A més, entén l'Ajuntament, subvencions CE, Estat espanyol, etc. on hi ha. Quins imports podem aconseguir per compensar aquesta inversió? Normalment, no. Subvencions, a veure, la Generalitat en té una línia per subvencionar bateries i a partir d'aquí van sortint convocatòries que cada vegada en sortiran més en tot el tema del Covid per sistemes de millora d'eficiència energètica. Sortirà els pocs mesos. És estar a la web. Llavors, depèn. Hi ha moltes tipologies de subvencions, des que són préstecs tous fins a alguna subvenció a fons perdut, però cada vegada s'estivitza més el tema de préstecs tous. Va bé. Bones. Enric pregunta, les plaques solars tèrmiques són d'un preu i amortització similar. És complicada l'instal·lació? Va bé. Les plaques solars tèrmiques depèn dels sistemes. Al final, les plaques solars tèrmiques, elles el que fan és captar energia solar i escalfar-te aigua. Llavors, la instal·lació en si no és complexa. Depèn una mica del sistema que tinguis a casa teu. I tens una caldera normal, llavors implica instal·lar un acumulador, i aquest acumulador doncs, ha de tenir, doncs, ha de ser unes característiques determinades i poder admetre l'aigua que t'injectaran aquestes plaques. Llavors, sí que s'han de dimensionar una mica d'acord amb el número d'usuaris que hi hagi a les cases o el número de dutxes i els que en puguis fer. No són instal·lacions complexes. Ara bé, sí que poden precisar, això no ho hem dit, sí que poden precisar d'algun manteniment addicional que les fotovoltaiques realment no són manteniment, això ho he deixat, disculpeu, el seu manteniment és quasi zero. En Lluís pregunta, home, què tal, Lluís? Digue'm. De res, els agraïments són sempre molt ben rebuts. No sé si hi ha alguna pregunta més.
Sí, a veure, els sistemes fotovoltaics es poden combinar amb sistemes de generació de clima. Bueno, soles tèrmiques et refereixes, oi? I els sistemes soles tèrmics per terra radiant no es poden fer, però també els usuaris heu de pensar que posar un sistema solar tèrmic et generarà molta energia tèrmica a l'estiu i el terra radiant a l'estiu no ho faràs anar. Sí. També els sistemes estan pensats ja per ser bidireccionals a alguns fabricants. Què vol dir? Que el cotxe elèctric també pugui donar corrent a la casa d'aquí uns anys. Depèn també de quan generen energia les plaques i de quan tu ets a casa. Sempre s'ha de pensar molt quan es posa un sistema fotovoltaic, l'ús que en faràs de forma instantània. Si seràs a casa quan el sistema generarà més energia o si tindràs equips a casa que consumiran l'energia quan en les hores de sol. Si tindràs equips per fer aigua calenta, si tindràs bombes perquè tens una piscina o algun element que pugui consumir energia. No sé si hi ha més preguntes. Veig que no n'hi ha més de preguntes. A veure... En Lluís... Sí, hi ha sistemes com aquest, com es veu a la imatge, el qual, diguéssim, que pots vincular, que amb aquesta imatge pots vincular la càrrega del cotxe directament amb l'equip fotovoltaic. Si ho carregues de dies. Mm-hmm. Sempre serà més eficient carregar el cotxe elèctric amb poques hores a casa teva, que les pèrdues d'energia són més baixes que no pots carregar-lo a la xarxa elèctrica, que hi ha totes les pèrdues de distribució des que genera energia fins que t'arriba a casa, potser del 10 o 15%. Potser quan el preu de carregar el vehicle elèctric doncs, a les estacions públiques, bueno, quan el dia que carregar el vehicle elèctric a les estacions públiques doncs, tingui un cost més alt que el que hi ha ara, que ara és gratuït, doncs potser també molta gent s'anirà a posar més panells solars a casa seva, sí. Deies també, molta gent m'hi fan veure, és important que quan et posen que si t'estàs mirant una instal·lació solar fotovoltaica a casa teva, que pensis una mica en el futur, no en el present. O sigui, què volen dir amb això? Doncs que les plaques, si poses 4 kW de plaques, poden anar a un inversor de 4 kW, però potser amb un inversor de 6 kW també funcionaran. Perquè ara tens uns usos, però potser d'aquí 2-3 anys pots tenir un cotxe elèctric, un aire condicionat, qualsevol cosa que diguis, ostres, m'agradaria tenir més plaques solars i ara he de tornar a pagar un paston per ampliar, no? Quan diguessis, ostres, un inversor de 4 kW valia 1.500 euros i un inversor de 6 kW valia 1.700. Ostres, tant de bo m'hagués gastat 200 euros més fa, o 300 euros més fa 3 anys i ara podria posar 12 plaques més, no? En canvi, no, és que ara he de posar un altre inversor de 3 kW que val 1.000 i pico d'euros. Llavors, això és una cosa que la gent s'ho ha de mirar bé a l'hora de decidir, de donar el cop de cap final. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més que quedi en el tinter. Bueno, si no, doncs la facin i ja està. Que la facin arribar. Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Albert. A vosaltres. Posem fi a aquestes 4 sessions. Espero que la gent que us heu connectat us hagin sigut útils. També donar les gràcies a la Xènia Illes, que ha fet les 3 darreres sessions que hi va haver sobre la factura elèctrica, sobre l'estalvi energètic a casa i també sobre la mobilitat eficient i el vehicle elèctric. Us recordem que aquestes sessions, qui no les hagi pogut seguir ara en directe, les teniu disponibles en el canal de YouTube de la Diputació de Girona. I el Servei de Medi Ambient, la idea és anar organitzant doncs, sessions d'aquest tipus. Us anirem mantinguent informats a veure quines seran les properes. Moltes gràcies i a reveure tothom. Gràcies. Gràcies. Fins la propera. Gràcies.